Si és que això ja és massa, que totes les putes carreres d'aquest any excepte dues les ha guanyat Carl Johnson, vull dir Lewis hi ha hagut Miltons, més conegut en anglès com a Lewis Hamilton, collons. No si és que el problema no és que ell sigui bo, ni que sigui negre, etc. El problema és que amb les regles actuals la F1. Un equip que tingui sort que tinguin 1, 2, 3, 45, 67, 89 milions de pasta poden gastar-se tot el que els hi surti de la potlla i investigar il·limitadament com millorar el cotxe. Buah, és que si no dic. Exploto. Tindria que hi haver un puto límit, no? A més que és només que començar la carrera i Puçolanet i el gat en botes ja han sortit cagant llets i només que han arribat a la primera volta ja els hi treuen el tercer i el quart mig minut de distància, em cago en la ostra consagrada en lleixiu conill. A veure si la màfia, vull dir la FIA, aplica d'una vegada el reglament nou aquest que van fer i llavors hi haurà un límit de pressupost pels equips i tot estarà molt més igualat sobretot amb el cotxe que s'ha flipat el Ross Brown com a prototip. Si és que